Més per Menorca és un projecte menorquinista que té per objectiu que els menorquins puguin decidir des de Menorca sobre totes aquelles qüestions que els afecten més directament. Perquè això sigui possible, és necessari tenir un Consell Insular que sigui l'autèntic òrgan d'autogovern de l'illa. Un Consell Insular fort i amb capacitat de reivindicació, que tingui totes les competències que li són pròpies, enteses com a exclusives i no com a delegacions del govern, i totes aquelles que també contempla l'Estatut. A partir d'aquí podran dur a terme totes aquelles polítiques centrades en les persones i en el seu benestar. Unes polítiques que ens han de permetre recuperar tot allò que s'ha perdut aquests darrers 4 anys en justícia social, en educació, en cultura, en sanitat. D'altra banda, aquest Consell Insular ha de ser un Consell Insular proper a les persones, i per això és necessari recuperar l'autèntic sentit de la democràcia i de la participació ciutadana. Ha de ser un Consell transparent, obert, i ha de ser un Consell que doni veu a la ciutadania a través de tots els òrgans de participació que ja existeixen i als quals se'ls ha de donar tota aquella autèntica dimensió que tenen. No han de ser mers títols damunt un paper, sinó que han de tenir realment aquesta capacitat d'atendre les demandes ciutadanes i, d'altra banda, de potenciar tots aquests òrgans que ja existeixen de participació i, d'altra banda, crear-ne de nous si consideram que és necessari. Només així podran recuperar el futur de Menorca, podran tenir un govern que defensi realment els interessos dels menorquins.